Sempre dic que se'ns va córrer una mica massa tard, però en qualsevol cas és una iniciativa important. Com recordem, ha estat un programa per atendre la ciutadania als barris i no cal cita prèvia, per tant... No cal cita prèvia i per tant el que és directe, les persones venen i fan la seva tanda i per tant ho vaig anar enrere a mesura que van venint al centre cívic. Tinc a dir que estem molt satisfets d'aquesta iniciativa, un èxit també per nosaltres, perquè ens permet continuar prenent el pols de la ciutadania. De fet, aquest és un dels aspectes importants, quins problemes hi ha, què tenen, i ens permet constatar els temes que preocupen i per tant això forma part de l'agenda política del govern i també de l'alcalde. Per tant, un èxit que creiem que també és important per la ciutadania perquè es dona una possibilitat i una oportunitat de poder parlar directament amb l'alcalde. A vegades venir aquí al Palau Municipal costa una mica o tampoc hi ha persones que no saben com adreçar-se, i així d'aquesta manera en els centres cívics sense cita prèvia venint allà doncs s'atén i per tant doncs, cap nombre de participants a les entrevistes com pels temes tractats que ens permeten extreure conclusions. Dir-los que un total de 137 persones han estat ateses, amb una mitjana de gairebé 23 per sessió. Alguns centres cívics han tingut més presència de persones que altres. Alguns centres cívics hem acabat a les 8, perquè el programa és de 4 a 8, però alguns centres cívics hem acabat a les 10, o quarts de 10, perquè per donar sortida a totes les persones que hi havia, amb altres no les hem plegat, però en qualsevol cas la mitjana és de 23 per sessió. I hem tractat 302 temes, amb una mitjana de 50 qüestions per sessió. D'aquestes, 23 sobre neteja, 73 sobre manteniment i 15 sobre diverses coses de via pública. 84 consultes o temes han estat referenciats amb el tema guàrdia urbana, de les quals 38 són temes de mobilitat, 23 de seguretat i 23 de diferents temes relacionats amb la via pública. 22 són relacionades de consultes, són relacionades amb mesa social. D'aquestes, 16 són ajudes i altres són 6 que són de diferents temes. 19 sobre medi ambient, 4 sobre transport públic, 3 d'aigües, referents a aigües, rebuts, problemes d'alguna sortida de fuita d'aigua, etc. 2 d'ensenyament i 57 de temes diversos, molt diversos. Molts d'aquests temes ja es poden imaginar, com he dit abans, que van en referència a temes diferents, diversos,